Contes per a nens i nenes políticament correctes és una obra de James Finn Gardner, traduïda al català per Quim Monzó i Maria Roura i publicada per Quaderns Crema. Fa molt de temps, en una època llunyana, les persones masculines de mitjana edat es reunien en els seus clubs elitistes fumant sense parar puros pudents i s'explicaven els uns als altres les aventures de la nit abans, exagerant-les una mica si calia. Algunes d'aquestes aventures s'han perpetuat al llarg dels segles en forma de contes infantils, amb personatges tan famosos com la Caputxeta Vermella, la Ventafocs, els Tres Porquets, la Blancaneu, Joan i la Mongetera. El problema és que aquelles aventures, i per tant, aquests contes infantils eren i són sexistes i racistes, discriminatoris en qualsevol cas, i mostren un menyspreu constant pels valors culturals que com a persones mereixen les bruixes, les fades, els animals, els noms, l'ecologia en general i en particular el reciclatge i els drets dels no fumadors. Finalment, però, després de segles d'obscurantisme, James Finn Gardner ha tingut el coratge de reescriure aquests contes infantils d'acord amb els temps políticament correctes a què afortunadament ens acostem. El company Gardner és escriptor i actor, viu a Chicago, publica al Chicago Herald Tribune i actua a la Chicago Public Radio. La Caputxeta Vermella. Vet aquí que una vegada hi havia una persona jove que es deia Caputxeta Vermella i que vivia amb sa mare a la vora d'un gran bosc. Un bon dia, sa mare li va demanar que portés un cistell de fruita fresca i aigua mineral a l'àvia. No perquè això fos feina de dones, de cap manera, no, sinó perquè era una obra generosa que contribuïa a crear un sentiment solidari. A més, l'àvia no estava malalta, ben al contrari, estava en plena forma física i mental i era perfectament capaç de tenir cura d'ella mateixa en tant que persona adulta madura. Així doncs, la Caputxeta Vermella es va endinsar al bosc amb el cistell. Molta gent es pensaven que el bosc era un lloc esporuguidor i perillós i mai s'hi acostaven. Però la Caputxeta Vermella se sentia tan segura de la seva pròpia i incipient sexualitat que aquesta imatgeria freudiana, tan òbvia, no la intimidava gens. De camí cap a ca l'àvia se li va acostar un llop que li va preguntar què duia al cistell. Ella li va contestar: una mica de berenar saludable per a l'àvia, que és perfectament capaç de tenir cura d'ella mateixa en tant que persona adulta madura. Saps, maca, li va dir el llop, per a una noieta no és gaire segur caminar per aquest bosc tota sola. Trobo molt ofensiu aquest comentari teu, profundament sexista, li va dir la Caputxeta Vermella. Però l'ignoraré perquè la teva tradicional condició de marginat social t'ha dut a enfrontar-te al món d'una manera pròpia i del tot vàlida, evidentment. Ara, si em permets, he de proseguir el meu camí. La Caputxeta Vermella va continuar pel camí ample, però el llop, a qui la seva condició de marginat social l'havia alliberat de l'obediència esclava a les normes del pensament ortodox i occidental, sabia una drecera per arribar abans a ca l'àvia. I va irrompre sense contemplacions i es va menjar l'àvia, una acció del tot comprensible venint d'un carnívor com ell. Llavors, com que no estava sotmès a les nocions rígides i tradicionalistes del que és masculí o femení, es va posar la camisa de dormir de l'àvia i es va ficar al llit. La Caputxeta Vermella va entrar a la caseta i va dir: àvia, et porto berenar sense greixos i sense sal i voldria que l'acceptessis com un homenatge al teu paper de matriarca, sàvia i nodridora. Des del llit, el llop va dir en veu baixa: vine més a prop, nena, que pugui veure't. La Caputxeta Vermella va dir: ah, no me recordava que a nivell òptic
ets deficient com una rata pinyada. Àvia, quins ulls tan grossos tens? És que han vist molt i han perdonat molt, filleta. Àvia, quin nas tan gros que tens. Relativament, és clar, i sense dubte atractiu, a la seva manera. És que ha flairat molt i ha perdonat molt, filleta. Àvia, quines dents tan grosses que tens. Estic molt content de ser qui soc i com soc, va dir el llop, i va saltar del llit. Va agafar la caputxeta vermella amb les urpes, decidit a devorar-la. La caputxeta vermella va xisclar, alarmada no pas per l'evident tendència transvestista del llop, sinó per aquella voluntària invasió del seu espai personal. Els xiscles els va sentir un company llenyataire que hi passava. Ell s'estimava més que li diguessin company tècnic en carburant forestal. Va entrar corrents a la caseta, va veure l'avalot i va intentar intervenir-hi. Mentre aixecava la destral, però, la caputxeta vermella i el llop es van aturant en sec. «Escolta, noi, què t'has cregut?», li va preguntar la caputxeta vermella. El company llenyataire va parpellejar i va intentar respondre, però no li sortien les paraules. «Entres aquí com un individu d'una civilització primitiva, deixant que l'arma pensi per tu», va exclamar la caputxeta vermella. «Sexista, discriminador d'espècies animals. Què et fa suposar que les persones femenines i els llops no poden resoldre els seus problemes sense l'ajuda d'una persona masculina?» Quan va sentir el discurs apassionat de la caputxeta vermella, l'àvia va saltar de dins de la boca del llop, va agafar la destral del company llenyataire i li va tallar el coll. Després d'aquesta experiència traumàtica, la caputxeta vermella, l'àvia i el llop van sentir un profund sentiment solidari. Van decidir crear una comunitat alternativa basada en el respecte mutu i la cooperació i van viure feliços i van menjar anissos sense colorants ni conservants.